IT Sègnia us ofereix aquest espai. Hola, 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 aquí estem, segon dia de l'any del Va com va, d'aquest 2021, molt pendents de com evoluciona la pandèmia, de com funciona aquest procés de vacunació. Avui en parlarem amb protagonistes, també viatjarem fins a Cardiff per saber com es viu la situació al Regne Unit amb aquesta nova soca britànica i, en fi, intentarem posar llum una mica a tot plegat. Comencem. Estem veient les imatges de com arribaven aquestes primeres dosis de la vacuna de Pfizer. Així acabàvem l'any 2020 amb aquestes dosis que es van poder ja començar a repartir, poder començar a posar les primeres persones de Pfizer el dia 27 de desembre del 2020. A poc a poc el procés de vacunació segueix, les dosis segueixen, van arribant noves vacunes cada setmana, a més, ara hem sabut també que han arribat vacunes de Moderna, i en fi, a veure que si entremig de tots aquests nous casos, de totes aquestes noves transmissions de la Covid, podem veure la llum al final del túnel i l'arribada de l'esperada vacuna ens dona una mica d'esperança a tothom. Per parlar-ne en aquest programa que hem fet per començar l'any, amb un ull posat a la pandèmia, tenim, com sempre, com no podia ser de cap altra manera, el doctor Eduard Prats. Bon any. Igualment. Bon any a tots. Gràcies per ser aquí. Necessitàvem que hi fossis per començar aquest 2021. Vam acabar el 2020 parlant de la Covid i segurament en parlarem molt també durant aquest 2021. Però espero que sigui amb una mica d'optimisme. Com el veus? A veure. A veure, l'optimisme gratuït no va bé mai. Per tant, hem de ser optimistes relatius. Fins ara estàvem a la defensiva. És a dir, teníem el virus que causa el problema, causa la pandèmia, i nosaltres estàvem a la defensiva. D'alguna manera, totes les mesures que són tan importants, però que hem estat prenent fins ara, doncs és no entris en contacte amb aquest, allunya't, confina't, renta't, etc. Però és una actuació, diguéssim, no activa. És activa, però no estàs lluitant amb igualtat de condicions. Ara s'ha encetat una altra fase en la que doncs la societat, el sistema, la població, doncs pren una decisió que és vacunar-se. I aquí doncs hi ha el punt d'optimisme. Mantindrem les mesures defensives, però passarem a l'acció. I l'acció és vacunar-se, que és el que s'està fent. N'havíem parlat molt d'aquesta vacuna. Sí. N'havíem parlat molt, recordo gairebé fa un any, quan dèiem això no ho pararem fins que no tinguem una vacuna, dèiem no sabem quan arribaran les vacunes, és un procés complicat, s'havia arribat a dir 3 o 4 anys, les tenim aquí, s'estan posant, però tot i així hi ha certa por, no? Cert neguit, certa gent, hi ha un tant % de la població que diu que no es vol vacunar. Clar, són segures aquestes vacunes, tot i que havíem dit que s'havia d'esperar molts anys perquè una vacuna fos efectiva, ha arribat... És normal que ens fem aquesta pregunta, no? Clar, clar. Des del punt de vista de la seguretat, sí, perquè s'han utilitzat tècniques molt novedoses per produir el que seria el simulacre d'un virus, que si un dia convé podem explicar amb més detall, perquè l'organisme s'entreni contra un no virus, una cosa que sembla un virus però que no és un virus. Bé sigui perquè és una fracció, bé sigui perquè és un virus atenuat que està vehiculat dins d'un altre virus que fa de transport, bé sigui perquè només s'agafa una fracció d'aquest virus que és el que se'n diu el RNA missatger, o sigui, t'està avisant, t'estan trucant a la porta i t'estan dient
prepareu-vos que bé, prepareu-vos que bé. I cada milers de vegades ho està fent, aquest tipus de vacuna, no? Com és el de la Pfizer. Uh-huh. No? Per tant, no s'està vacunant amb molta seguretat de no transmetre la malaltia, jo diria una seguretat que s'apropa al 100%. Déu-n'hi-do, és moltíssim. Sí. Ara, una cosa és la seguretat i l'altra és l'efectivitat o l'eficàcia d'això. I aquí és on queda una miqueta la inquietud. Generarem immunitat a partir de la primera dosis? Serà necessària la segona dosis, que ja s'ha dit que sí, que se començarà a fer a finals d'aquest mes, segurament. Quan durarà la immunitat? La persona que estarà immunitzada podrà ser transportadora del virus encara que ella no agafi la malaltia? O sigui, podrà ser ella vehicle, tot i que estigui immunitzada? Doncs aquestes són respostes que no tenim encara, perquè és evident que la indústria ha fet farmacèutica moguda per uns interessos, jo diria, molt legítims. Doncs hi ha una cursa impressionant. Jo l'altre dia llegia que més de 200 vacunes, projectes de vacunes a nivell del món, i algunes doncs, ja han cristal·litzat i estan aquí. Per tant, sabem que són segures, concloent, i sabem i presumim que són eficaces pels assajos clínics que s'han fet. Diuen que la vacuna del Pfizer i la Moderna també, que garanteixen el 95% de les persones vacunades tindran immunitat després de la segona dosis. No? És un tant per cent molt elevat, perquè havíem parlat de si arribem al 70, si arribem al 60, ja serà molt, no? Però és que sí. Estem sobrepassant el 90%, sí. Per tant. Sí, el que passa és que també pensem que els assajos clínics, les persones que s'han utilitzat com a cobaies, no? Sí, sí, sí. Voluntàriament, sí, sí. S'han prestat amb això. No representen el perfil exacte de la població. Els assajos clínics no han entrat pacients de 80 anys. Els assajos clínics no han entrat pacients immunodeprimits, amb malalties cardiovasculars severes. És aquí on s'ha de veure. Trasplantats. Per tant, què passa, la foto de la població és una. La foto dels que han participat en els assajos clínics molt seriosos i molt nombrosos que s'han fet és un perfil de persones entre 30 i 65 anys, bé de salut, que s'han presentat voluntaris per... Per tant, la seguretat està garantida, no hi ha efectes secundaris greus, són efectes secundaris similars a una grip més o menys lleugera. Com el que passa amb les vacunes de la grip, també. Sí, sí, sí. Però el que és l'efectivitat final del conjunt de la població, hem d'esperar. Hem d'esperar. De fet, un dels primers països que van arribar aquestes vacunes, el primer país europeu on es va poder posar aquesta vacuna de Pfizer, la primera també que ha arribat aquí, és al Regne Unit. Allà avui connectem amb la Cristina Lanza des de Cardiff, perquè la situació, com ja sabeu, és complicada. Aquí al Regne Unit, bé, a tot arreu, però el Regne Unit, com sabeu, va detectar una nova soca britànica, que ara també s'ha detectat aquí, però va sorgir aquí i estan en una situació on els casos segueixen augmentant, on hi ha confinament estricte. Cristina, com estàs? Gràcies per connectar amb nosaltres. Alba, com va? Hola, bona tarda. Déu-n'hi-do, tot el que està passant a tot arreu, però avui posem la mirada també al Regne Unit, aquesta nova soca britànica molt més contagiosa que la que teníem fins llavors. No sé si això, Cristina, des de que va sortir aquesta notícia que teníem aquesta nova soca, ha empitjorat molt la situació al Regne Unit. És el que creus que se us ha explicat que esteu en aquesta situació? Doncs sí que s'ha complicat una miqueta la cosa. Ara mateix doncs estem en una situació una mica més dura perquè ens han tornat a confinar. És com si haguéssim fet una mica un pas enrere, però de totes maneres crec que el confinament ara mateix era extremadament necessari perquè la setmana passada es van superar els 60.000 casos diaris de Covid aquí al Regne Unit. I no hi ha confirmació, però creiem que aquest confinament doncs, serà llarg. Serà llarg, eh? És a dir, no s'ha posat data, però... De moment, no.
De moment s'ha confinat i han dit que cada 2-3 setmanes s'anirà revisant la situació i decidiran en funció de com evolucioni tot. De fet, ara mateix veurem gràfics de com ha evolucionat la pandèmia al Regne Unit. Ens recorda una mica la situació que teníem a la primavera, al mes de març, aquí, que anàvem allargant i no sabíem exactament quan això s'acabaria. No sé si aquí també arribarem a aquesta situació o no. Ara mateix esteu en una situació de confinament estricte, Cristina? El confinament és estricte, però és una mica diferent al que va ser l'estricte d'Espanya durant els mesos de març i abril. Tot el que és supermercats i tot això, tot el bàsic està obert. Tots els restaurants i botigues de roba, tot el que no és essencial està tancat. No ens podem barrejar amb altra gent, només amb la nostra bombolla. I l'únic que podem és sortir nosaltres sols o amb la gent amb la que convivim a donar un passeig, a anar al parc per caminar una mica, però ens recomanen que ho fem al mínim. És a dir, podeu sortir de casa, que això aquí no passava durant la primavera, no? Podeu sortir de casa, sí. Ara, només perquè toqui l'aire, diguem-ho així, no? I per fer les mínimes coses, només relacionar-te amb la teva bombolla. Per tant, és un confinament molt, molt avançat. Sabeu alguna cosa de com està afectant aquesta nova soca? És que estem veient un mapa d'Europa i, esclar, amb el que ens acabes de dir, 60.000 casos diaris, és moltíssim. No sé, això, el sistema sanitari deu estar al límit, no? Sí, la nova soca, el que sabem de la nova soca és que és bastant més contagiosa que la que coneixíem fins ara, però no té per què ser de més gravetat els casos. Llavors, crec que tant la vacunació aquests mesos vinents com també continuar amb aquest confinament dur, encara que ens costi una mica, serà clau per poder parar la infecció i de cara als mesos vinents veure una evolució una mica més positiva. Per cert, d'unes imatges que ens has enviat tu de Cardiff, m'ha cridat l'atenció que això ja ens havia passat quan havíem connectat amb altres països d'Europa, i és que al carrer no porten mascareta, no porteu mascareta, és així? Sí, això és veritat. El govern recomana que la gent porti la mascareta, però no és una obligació al carrer, mentre sigui a l'aire lliure. Però si entres a botigues, si entres als llocs tancats, aquí és on hem de portar-ne la mascareta i també al transport públic. Cristina, tenim aquí avui amb nosaltres el doctor Eduard Prats, estem parlant també d'aquesta nova soca. Això ens va sorprendre una mica a tots, no? Potser no ens esperàvem que de sobte hi hagués aparegut una nova variació de la Covid i que fos més contagiosa. Això està complicant, però clar, fins a quin punt sabem si és un cas de nova soca o no? O ens interessa molt saber-ho o no? Sí, sí, clar que interessa saber-ho, perquè la informació, d'alguna manera, doncs ens ajuda a preparar-nos més, no? Imaginar-nos que aquesta nova soca fos, com a diferència del que ha explicat ara Cristina, no? Uh-huh, exacte. És més contagiosa, però no és més greu, no causa malaltia més greu, no? Uh-huh. Però imaginem-nos que fos al revés, que no fos tan contagiosa i que causés una malaltia molt més greu. Això obligaria a variar estratègies, no? Ara, amb això, sembla mentida com els humans no aprenem de la història, no? Això ha passat sempre. És a dir, els virus tenen aquesta qualitat o capacitat de mutar, d'oferir resistències a les medicacions que es creen, els virus i els bacteris, etc. Per tant, no ens hauria de sorprendre molt que això passi. El que passa que passa en un moment molt poc oportú, en un moment en què nosaltres encara com a població estem acostumant, no? Estem, bueno, i donant el primer pas de la vacunació, no? Que ja apareix una nova mutació, tot i que n'havíem parlat, perquè sabíem que això podia passar, el que passa que no ens ho volíem creure gaire. Cristina, tu ara estàs a Cardiff, però vas poder tornar a Catalunya durant les festes de Nadal. No sé com ha anat també aquest procés. Doncs jo, en el meu cas, sí que vaig poder viatjar a casa, a Tarragona, en aquest cas. Ens van haver de fer el PCR. El que passa és que jo, quan vaig comprar els vols, que van ser a principi, jo vaig comprar el vol a principis de desembre,
Quan vaig comprar el vol encara no estava el PCR com a requisit i després d'haver comprat els vols doncs, ens van demanar els PCRs, vaig haver de fer el PCR 2 dies abans de volar i quan aquest va donar negatiu, llavors vaig anar a agafar el vol i tot va sortir bé. I aquí, quan has arribat al Regne Unit, què has hagut de fer? Al Regne Unit, fins que jo vaig arribar, no demanaven el PCR, sinó que ens demanaven que féssim la quarantena, això. I vaig estar a casa sense sortir, doncs, 10 dies són aquí, sí, exacte, que t'has d'estar a casa. Doncs, en fi, Cristina, molts ànims, que vagi molt bé d'aquest confinament, el que vagi passant, estarem molt pendents de tot el que passa aquí i allà, i en fi, anem parlant. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, bona tarda. Nosaltres ara tornem, perquè encara ens queda alguna cosa per parlar d'aquí uns moments. Comencem l'any estalviant Namadamo. Contracta qualsevol pack de fibra òptica amb un 50% de descompte. Sí, sí, ho has sentit bé. Això sí que són rebaixes. Truca ara al 900 651 721. Infermers i infermeres de tot Catalunya lluiten per poder vacunar el màxim de gent possible aquesta carrera contra la Covid-19 perquè tot això s'acabi com més aviat millor. De fet, sacrifiquen el seu temps lliure per poder arribar a vacunar tota aquesta població. En parlem, de fet, amb una infermera, la Roser Barceló, del Cap Marià Fortuny, que està en plena campanya de vacunació. Roser, gràcies per atendre'ns, perquè entenem que són moments que aneu de bòlit, que treballeu més que mai, i moltes gràcies per donar-nos aquests minuts al programa, però volíem saber com s'estava vivint des del CAP aquesta situació tan estranya, no? Que mentre esteu rebent casos de Covid també seguiu vacunant i feu una mica de tot, no? Bueno, sí, ara ens toca fer una miqueta de tot, com t'has dit. A veure, pues mira, ho portem com podem, bàsicament. Ens intentem organitzar perquè cada dia és diferent. Depèn dels positius que tens més feina d'una manera, d'una altra. Intentem també continuar fent amb la nostra tasca que fèiem abans de la pandèmia. O sigui, hem intentat ja fa uns mesos de tornar a visitar els pacients crònics per la patologia crònica, doncs com pot ser diabètics, hipertensos, i intentem també, clar, sense deixar de banda el Covid, perquè això no ho podem deixar de banda. Llavors, doncs, bueno, hem hagut de contractar més personal, el que passa que, clar, ja no se'n troba, el personal, tothom està ja contractat. Però, bueno, com podem. Sense deixar de banda res, però, bueno, sempre hi ha alguna cosa que al final, quan hi ha molts positius, alguna cosa has de deixar. Evidentment, Roser, a més, ho estàvem dient, vosaltres fora de la vostra jornada habitual, com us organitzeu per poder anar a fer aquesta vacunació? Bueno, van fer una crida, com sabeu, van fer una crida dels col·legis d'infermeria de tot Catalunya perquè mos registressin i bueno, doncs totes les infermeres que mos han registrat doncs mos han anat trucant i mos han anat dient. Clar, això és fora del teu horari. En el meu cas, per exemple, ahir mateix, jo al dematí vaig estar treballant aquí al CAP, fent la meva feina que faig sempre, i després, doncs, entre les 2 i les 3, quan vaig poder, vaig anar cap a Tarragona, al centre on està tota la logística per distribuir les vacunes, que d'allí mos organitzen per anar a la residència que mos toquin a vacunar. Llavors vaig fer la meva jornada de matí més la meva jornada de tarda de vacunar en una residència. Déu-n'hi-do. Vosaltres que esteu vacunant, no? Com rep la gent la vacuna, l'esperada vacuna? Hi ha cert optimisme? No, a veure, de fet s'està vacunant molta gent, Ara estem vacunant residències, vale? I estem vacunant tant els residents com els professionals. I realment se vacuna força gent, quasi tothom se vol vacunar. Hi ha molta gent que té por, també t'ho he de dir, Hi ha gent que té por, que li fa cosa, perquè clar, és una cosa molt novedosa, no se sap encara els efectes secundaris a llarg plaç quins poden ser. A curt plaç sí que puc dir que
són quasi bé, són molt mínims, molt minsos. Una mica, mira, jo em vaig vacunar ahir mateix i el que tinc és una miqueta de dolor al braç, com quan te poses la vacuna de la grip, ni més ni menys, o una vacuna del tètanos, vale? Però no hi ha cap més efecte secundari. A llarg plaç, bueno, encara no se sap, però pel que diuen els experts sembla ser que no en tindrem. I la gent, hi ha molta gent que està, bueno, que té moltes ganes de vacunar-se per deixar de pensar en el Covid, bàsicament, i que puguem tornar una miqueta a la normalitat. Evidentment, eh? No sé, també a nivell de complicació, ara n'acabarem de parlar amb el doctor Eduard Prats, que el tenim aquí, el procés aquest de vacunació no és fàcil per les característiques que demanen les vacunes, no? És bastant inestable la vacuna, llavors has d'anar molt, molt, molt de compte. Anem amb unes neveres, que, i a més la vacuna dins de la nevera està molt protegida perquè no hi hagi cops, perquè no es bellugui més de lo necessari, i a l'hora de fer la dilució, perquè la vacuna és, hi ha una miqueta de líquid i tu has de fer una dilució amb soroll geològic, vale? Llavors aquella dilució l'has de fer molt lentament per tal de no destruir aquesta vacuna, perquè si ho fas massa ràpid, segons el laboratori, doncs podries o inactivar-la o fer-la malbé, no sé, digue-li com vulguis. Llavors has de parar amb molt, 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 molt de cuidado, perquè i anem amb molt de compte. Llavors la dilució l'has de fer super, super lentament. I a més, cada vial, com sabeu, són 5 dosis, i clar, per no descuidar-te en cap, perquè sempre en queda una de residual i no saps, ara no sé si he posat 4 dosis, si n'he posat 3, si me queda alguna, doncs ho fem molt, seguim un protocol molt estricte de que agafem una dosis, l'administrem, fins que no s'administra. Ara l'estem. No en carreguem una altra, i perquè així, bueno, primer, a poder... Ai! És que t'estàvem com perdent, Roser. Me sents? Sí, més o menys, perquè més està el cap... Ah, perdó. Tranquil·la, tranquil·la. No, no pateixis, estaves explicant, clar, la dificultat que té posar aquestes vacunes, en aquest cas la de Pfizer. Sembla que aviat començareu ja a posar les de Moderna, sí, que ja han arribat, i a veure si n'arriben més i si arriben vacunes d'una sola dosi, que ja seria perfecte, no? Esperem. Roser, gràcies. Et deixem que vagi a treballar. Sí. Això seria l'ideal. Exacte. Moltes gràcies, Roser, per connectar amb nosaltres. Aquesta estona, molts ànims i que vagi tot molt bé. Gràcies a vosaltres. Adéu. Clar, ja ens ho estava explicant ella. És que no és tan fàcil quan diem hem de vacunar aquesta cursa que vinga a veure qui és més ràpid, el virus, nosaltres. No és tan fàcil. No. Cada dosis administrada necessita uns quants minuts, ser molt meticulosos, s'ha de saber aquell lot, a qui s'ha de posar, perquè si hi ha en el futur efectes secundaris es pugui haver una traçabilitat, saber doncs d'on t'ha vingut, i naturalment tota aquesta cura que s'ha de tenir amb la manipulació del producte. Ah, clar, no. Perquè no és perquè sí que tingui d'estar conservada a menys 70 graus amb congeladors especials, que els congeladors convencionals ens arriben a menys 20 o menys 15. 70 graus és moltíssim. No? Sí, perquè la particularitat és que l'estructura d'aquest RNA missatger, que és el que avisa el cos que estan a punt d'atacar-te, prepara't, i li dona les instruccions, és com un missatger que t'estés explicant com has de fer anar les armes que tu tens, sí, sí, no? Sí. Doncs està encapsulat dins d'una molècula que és de lípids, de greixos, no? I per tant, diguéssim, per això aquesta manipulació relativament lenta... Clar, això és la de Pfizer. Anirem veient, com bé dius, moltíssimes vacunes que aniran sortint, cadascú, no? Aportarem segurament una vacuna diferent. I a veure què... Bueno, serà com ha passat amb els antibiòtics, no? Si, imagineu-nos que ara només tinguéssim per combatre les infeccions la penicilina que va descobrir Fleming, no? Imagina't. Ara tenim, davant d'un procés infecciós, tenim un ventall d'antibiòtics de moltes famílies diferents que pot ser útil amb aquest pacient, però amb aquest altre pacient no. I tens l'opció de... Perquè moltes persones han dit, com és que no ens hem centrat només amb el desenvolupament d'una vacuna o de dos, això és un
dispersar recursos, no? No, perquè encara no se sap. En aquell sector d'edat o en aquell tipus determinat de població, igual serà millor la Moderna que la Pfizer, o la Pfizer serà millor amb uns altres col·lectius. I ja ho veurem, perquè en van sortint. Sí, vull dir, hi ha la d'Oxford també pendent de provar, és a dir... Bueno, no ens oblidem que és la primera generació de vacunes Covid. Exacte. I ara, per exemple, amb la polio s'està vacunant amb la tercera generació. Per tant, segurament les vacunes que puguin haver en el futur respecte a aquest virus seran aquestes, modificades, millorades... En fi, la investigació no para i anirem veient tot el que va passant. De totes maneres, en fi, s'està vacunant i s'estan fent tots els esforços per fer-ho. Gràcies, doctor Eduard Prats. De un res. Dia més al Va com va. Ens veiem la setmana que ve per parlar d'una altra cosa. Ho deixem aquí. Gràcies. Nosaltres tornem demà, com sempre, a la mateixa hora, aquí, al Va com va. Tessègnia us ha ofert aquest espai.